Número 1, locomotora de la línia Carcaixent-Dénia de via estreta i la màquina dièsel La Sarita s'encarregaven de traslladar als actes de la barraca tota la gent que no disposava de vehicle i renunciava a fer-ho a peu. No farien massa voltes aquell viatge. Un any després fou suprimida la línia ferroviària. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù con